Senyores i senyors, benvinguts a la Gala Esplai 2011. Parlant, com tots els anys, de l'entitat a la que anem a destinar els fons, íntegrament els fons de la recaptació dels diners que vostès han pagat amablement per vindre a esta gala. Es tracta de l'associació OSIM, Organización Social de Integración del Marginado, coneguda popularment com el comedor del Padre Ricardo. I avui han vingut així uns voluntaris de l'associació per explicar-nos un poquet en què consisteix i en què els podem ajudar. Un aplaudiment ben fort per a ells. Hola, muy buenas. Pásate así. Al meu picet. ¿Sientes? Bueno, molt bona vesprada. Bueno, en primer lloc, expliquem-nos una mica en què consisteix l'associació, què és, a què es dedica i tot això. L'associació és obra social d'integració del marginat. Entonces, està dedicada a atendre als més necessitats i més pobres i més marginats de Castelló, de fora, d'Espanya o de l'estranger. No mirem comunitat ni lloc d'origen. Entonces, s'acollís a tots els que passen per allí, els recursos que té, com va sorgir, més que abans, si vols, te diré un poc com va sorgir. L'obra social d'integració del marginat se va iniciar en la parroquia de Sant Joan Bautista, on estava el padre Ricardo de párroco d'allí. Entonces, en un compromís d'un grup de cristians, van obrir un menjador per primera vegada en un dels salons de la parròquia. En aquest saló se posaven unes taules i unes cadires i per la nit se traïen i se posaven llits per dormir o matalassos perquè la gent no solament necessitava menjar sinó dormir també. A partir d'entonces se va fer la formació, se va agrupar als pobles, se va fer l'associació Tramensi, que és transeúnts, mendigos i gente sin techo. Va ser la primera associació legalitzada de pobles que va haver a nivell d'Espanya. Molt bé, tinc que mentre estem parlant van aparèixer unes imatges de lo que és el menjador de Wibby. Continua. I a partir d'ahir, com se va veure que ells per si sols no podien funcionar, se va formar OSIM, Obra Social d'Integració del Marginat, que aglutinava a persones que no foren ni mendigos, ni gente sin techo, ni pobres, però que sí volien lluitar per defendre els seus drets i ser veus que no tenen dret. Entonces, aquesta associació té com a recursos un menjador social en el qual s'acollís a tots els que venen sense mirar ni edat, ni sexe, ni llum d'origen. Se'ls dona dinar a tots els que venen, un dinar calent, primer plat, segon plat, ensalades, fruita, dolços i cafè amb llet. Després es dona un lote per sopar perquè estem situats a l'extrarradio de Castelló i en ple camp, i entonces la gent és molt difícil l'accés perquè hi ha qui viu anar caminant i per evitar que pugi i que torni a baixar, entonces es dona un lote de sopar. Hi ha que dir que el menjador està situat en Tetuán, és a dir, entre el quartet de Tetuán i el Polideportiu Genjo. Correcte, molt bé. O sigui que estem en ple camp. Entonces queda superoscur per la nit i superaïslat, i per evitar es dona el sopar per la nit. En vez de donar el sopar així per la nit, de fred es dona calent en èpoques extraordinàries com Nadal, Any Nou, Reixos, etc. L'objectiu no és solament donar-los el pla de dinar, sinó que l'objectiu fundamental és acollir a la gent, dialogar amb ells, veure quin problema tenen, intentar que veure si són conscients o no del problema, i si no són conscients, però són conscients del problema, que puguin afrontar el problema i ajudar-los per superar la situació que se reincorporen a una activitat normal. I quanta gent diàriament sol acudir al menjador? Pues no ho sabem, perquè mai sabem el número que ve, però
pues, ja han de fer 2 turnos. O sigui, normalment potser tenim 60 persones o pot ser més que no caben, s'han d'esperar després al... I amb motiu de la crisi, suposo que la cosa s'haurà agreujat una mica, no? Pues sí, s'ha notat un augment de població, sobretot en casos que estaven situats i tenien un treball que no s'havien trobat sense treball. I ara en aquest moment estan... Molt bé. I ja per acabar, la gent que ens està veient, com poden col·laborar? És a dir, si algú dels que estan així pensen m'agradaria col·laborar d'alguna manera, no? Com poden fer-ho? Bueno, poden fer espontàniament com vulguin, presentar-lo, o sigui, en el comedor o com vulguin, o posar-se en contacte amb l'associació i entonces se pot col·laborar. Tenen un sistema de voluntariat, suposo? Funcionem, el mitjà se funciona tot en voluntariat, vull dir que mai han hagut gent aquí contratant ni en treball per fer el destino, sinó que se fa tot el servici en voluntariat, se fan turnos de voluntariat i entonces pues, cada dia venen la gent a preparar els aliments, a servir-los, a atendre les persones, etc. I si algú té, per exemple, una tendeta, o té una panaderia, o té, per exemple, si té menjar de més, de sobre, pot portar-lo allí sense cap problema? Per supost, sempre han hagut vegades en les quals inclús s'ha presentat alguna persona preguntant si del comedor del teu pare Ricardo perquè no ho sabia, i entonces ha portat aportacions i gràcies ha estat en funcionament a les aportacions fonamentals. Les aportacions són de persones voluntàries i de persones de Castelló, que en general Castelló és molt solidari i això ho hem experimentat, perquè aunque hi ha unes ajudes d'algunes subvencions oficials, la gran majoria del funcionament dels recursos que té un mitjador, una casa d'acollida per a les persones que estan al carrer i que no tenen casa d'intervat ni res, més altres per problemes de droga, etc., doncs la major part del funcionament ha sigut degut a les aportacions que voluntàriament i espontàniament ha fet la gent, perquè si no hauria pogut funcionar, perquè pensem que fa 28 anys que se va obrir i no s'ha deixat de funcionar cap dia de l'any, sinó que s'ha assistit a lo llarg de tots els dies. I al front de tot això, no m'agradaria deixar de reconèixer el treball, la labor del padre Ricardo. Parlem-nos una miqueta del padre Ricardo. Home, que escoltem al padre Ricardo, però ell és el promotor i el fundador de l'obra social d'integració del batxillerat. Ha dedicat la seva vida d'entregada a servir als pobres i als necessitats. Vull dir que s'ha volcat en aquest sentit i ha lluitat a lo llarg dels anys per aconseguir, i el que pretén en el fons és que la gent, una justícia social, una pau, però sobretot la pau no es pot aconseguir sin una justícia social i que la gent flueixi i que tingui uns drets i uns recursos d'una manera digna. Molt bé. A partir d'ara la gala serà diferent, ens divertirem, anem a riure-nos, anem a passar-ho bé, però volíem dedicar aquests primers minuts a parlar d'un problema greu com és en aquest moment agreujat per la crisi, el tema dels pobres, dels marginats, que tenen un lloc on poden acudir. I el que volem és, abans que vagi de l'escenari, dedicar-los, en nom de tots nosaltres, de tots els que fem la gala, de tots, dedicar-los una cançó. Com vulgueu. Acabar
que caurà avui. Em quedaré atrapat, ebri d'aquesta llum, servir i acabar, vos per tu. Doncs en nom de tota la família Esplà i de la companyia de teatre, de tots els que faran esta nit possible desinteressadament, perquè tots els que estan així avui ho fan desinteressadament, donar les gràcies per la seva labor i que li donem una abraçada molt forta i amb molt de carinyo al padre Ricardo. Moltíssimes gràcies. De part del padre Ricardo, que no ha pogut vindre ausent, pues moltes gràcies al grup Esplà i a tots els presents que estan col·laborant per la causa. I molt agraïts, molt agraïts d'haver pensat que és bonic, ja dic, que Castelló que se preocupe i pense en les necessitats. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.